Gràcies, president, conseller, diputats, diputades. Bé, si prescindim del marc narratiu que dona a la moció l'exposició de motius i també la intervenció del subgrup que la proposa, i anem a la literalitat de la part resolutiva de la moció, que certament és senzilla, diguem, des del punt de vista parlamentari, perquè és veritat que estem avasats potser a mocions una mica més carregades de continguts i d'especificitat, però és senzilla i bàsicament diu dues coses, la literalitat. Una, que el govern prescindeix sovint de l'opinió i les votacions que fa el Parlament i, en segon terme, que el govern hauria de donar compliment a les resolucions que aquest Parlament aprova. Nosaltres podríem estar perfectament d'acord amb totes dues afirmacions. Clar, però aquí la cosa de la moció, com s'haurà apreciat en el debat que m'ha precedit, no és tant el text de la moció en si, sinó el subtext, que per als que no som independentistes ens ha semblat, no sé si comparteixen l'opinió d'altres grups que no són independentistes, ens ha semblat enormement autorreferencial. M'ha semblat interessant des d'aquest punt de vista la intervenció que feia el senyor de Dalmases, que atribuïa potser la proximitat d'unes eleccions que suren en l'ambient, però és enormement autorreferencial i jo cridaria a una reflexió als grups que donen suport al govern, que són més dels que es reconeixen com a tals, perquè, senyor Dalmases, vostè ho ha dit d'una manera molt fina, però diu, no, la CUP, ja sé que vostès no fan mai trampa. Home, sí, jo li dic, nosaltres no tenim cap frec electoral, no ens disputem en massa electorat i no tindria per què dir-ho, però la CUP sí que fa a vegades alguna trampa. Fa veure que és l'oposició, però sí hi ha hagut legislatures durant els darrers anys, durant els darrers 10 anys, en què a l'espai polític i electoral sorgit de Convergència Democràtica ha seguit governant aquest país, ha estat en bona part pel suport de la CUP. Per tant, venien a canviar-ho tot i han anat donant suport a governs convergents un rere l'altre. Doncs miri, una mica trampa a mi sí que m'ho sembla. En qualsevol cas, deia, és molt autorreferencial i demano una reflexió als grups que donen suport al govern, perquè és que això sí que ha estat la tònica de les últimes legislatures. És a dir, no pot ser que hi hagi un govern i una majoria parlamentària que, evidentment, té un projecte polític, que no té per què compartir tot l'arc parlamentari, però que en la persecució d'aquest projecte polític ignora absolutament que existeix una altra meitat del país que no es vol veure arrossegat al que per vostès seria la consecució del programa màxim. I el problema és que no és respecte a una qüestió menor, o que es pugui considerar marginal, diguem, no sé, sobre la forma concreta de prestació d'un servei dins de l'Institut Català de la Salut, per exemple, que pugui haver diferències en les maneres de gestionar. No, és sobre quelcom tan transcendent com la secessió de Catalunya respecte de la resta d'Espanya. Clar, a nosaltres ens sembla preocupant que hi hagi un president del govern, tot un govern i una majoria parlamentària al darrere, que es dedica únicament a parlar entre ells de la millor estratègia per aconseguir aquest objectiu, sabent tots ells que en realitat el que estan fent és vigilar-se de cua d'ull per veure qui té un paper hegemònic en aquest repartiment del bloc social i electoral que dona suport a l'independentisme i que li reconec, ho he fet sempre en totes les meves intervencions, la seva magnitud. Aproximadament 2 milions de persones en aquest país han estat votant sistemàticament durant la darrera dècada a partits independentistes, però el que està en disputa és això. I abans la senyora Espigares feia referència a l'ordenació de l'espai del centre-dreta i el senyor Dalmases he sentit que deia no som al centre-dreta. Bé, en fi, devem ser un dels pocs països que no té dreta. Vaja, crec que el Partit Popular encara s'hi reconeix en l'espai del centre-dreta, o no sé si encara, com a l'època d'Aznar deien que són reformistes, però és que Esquerra Republicana està heredant a poc, i sembla que no a plena satisfacció, aquest espai sociològic i electoral que ocupava abans Convergència i Unió. I, per tant, sí que hi ha un centre-dreta nacionalista català, acabin-se d'endreçar, acabin de fer el que considerin que han de fer, però governin. Governin, perquè això és del que va la moció, en el fons, i això és el que nosaltres els critiquem. S'omplen la boca de la pàtria i del país, i allà on el país i la pàtria es fan carn, a la porta dels hospitals, dels centres d'atenció primària, de les escoles, a la porta dels nostres polígons industrials, allà on s'han de donar les prestacions a la gent que les necessita per tenir nivells de vida digna, allà el govern està desaparegut. Molt exigent amb tot allò que no és competència seva, però absolutament desaparegut en allò que podria fer. Per tant, governin i apliquin les resolucions que surten d'aquest Parlament, també quan no els hi agraden.
fixin-se, també quan no ens agraden a nosaltres, perquè han sorgit d'aquest Parlament i les han d'aplicar.